I la Guàrdia Civil de Múrcia ha identificat un home encaputxat i armat per esbrinar si manté cap relació amb l'assassinat a trets d'un home nascut a Eivissa ahir migdia a la pedania de Beniahan. La víctima, carnisser de 37 anys i pare de 3 fills, tenia antecedents penals. Segons els testimonis, sortia d'un gimnàs en direcció a un supermercat quan un desconegut va acostar-se al seu cotxe i li va disparar 3 tirs mortals. Segons la premsa murciana, els investigadors apunten a la hipòtesi d'un ajustament de comptes per doblers. Thank you.